els meus pares es van mirar i a l'acte, tracatrà. T'he dit que no em cosifiquessis, Furull. Ya. En la nueva república, los Puyoli que no tendrán que esconder el dinero en Suiza. Tendremos dinerito y podremos viajar porque habrá más espacio entre los asientos de los aviones. Pareu! Clar, pareu! És que no us n'adoneu, veritat? Aquest caos i aquesta desorganització és un símptoma de l'espanodependència que encara patim.